He intentat resoldre un cas de presumptes assotjaments de la millor manera que he cregut. Ho he fet des de la lleialtat a Esquerra i també amb la lleialtat d'Esquerra cap a mi. Segurament no ho he sabut fer prou bé, ni prou ràpid, i em sap greu. Em sap greu sobretot per la indefensió de les dones que n'han estat víctimes. Em sap molt de greu. Està clar que em toca assumir tota la responsabilitat del que ha succeït al Departament d'Acció Exterior, Relacions Institucionals i Transparència.